Us donem la benvinguda al Teatre Margarita Xirgu de Badalona, una ciutat amb una llarga història que ara, sens dubte, mereix més. Obrirà l'acte la diputada al Parlament de Catalunya, Anna Balsera. Moltes gràcies, moltes gràcies. Se sent bé? Sí, no? Per mi, he de dir que és un goig estar avui aquí, en aquest teatre, perquè abans ho recordàvem amb l'Àlex i amb l'Oriol, al febrer de 2021, a les eleccions catalanes, que vaig tenir el privilegi de ser la candidata d'Esquerra Republicana pel Baix Besòs i vaig sortir escollida diputada, el primer acte va ser en aquest teatre, però era el meu primer acte de tota la meva vida, per tant, era el primer acte quasi dels que havia d'intervenir en un públic tan i tan immens. Per tant, abans ho recordàvem, no? I era quan l'Oriol encara estava empresonat injustament, va tenir un permís i va venir directament aquí des de la presó amb aquell discurs que ens va colpir a tots, amb aquella frase final de fins a la victòria. Per tant, moltíssimes gràcies, Oriol, per la teva determinació, pel teu coratge, la teva valentia i la teva fermesa. I en aquell acte, jo era la candidata, com us deia, però a mi em va presentar una persona. I aquesta persona era l'Àlex. I avui tinc el privilegi i l'orgull de presentar l'Àlex, que no només serà el candidat a l'alcaldia de Badalona, sinó que puc dir que per tots i totes nosaltres, sobretot pels companys d'Esquerra al Baix Besòs, és un gran company i un gran amic que s'hi deixa cada dia la pell per Badalona. I us explicaré algunes coses que demostren aquesta implicació de l'Àlex, però no només de l'Àlex, sinó també de l'Olga, que sempre hi és al seu costat cada dia per fer millor aquesta ciutat, també l'Eduard i tota la secció local, que podia dir tots els noms, però no ho faré perquè m'han donat 5 minuts i soc molt respectuosa, però jo volia fer un aplaudiment i un agraïment immens a aquesta secció local de Badalona que pica pedra des de fa molts anys en una ciutat on no és gens fàcil ser d'Esquerra Republicana, ser independentista i ser antifeixista. Per tant, moltíssimes gràcies. I si hi ha alguna persona que tingui Badalona al cap però també al cor, és l'Àlex. I no perquè sigui company de partit o sigui el meu amic, sinó perquè és així. Badalona, durant molts anys, com tot el Baix Besòs, hem estat a un calaix. I les nostres necessitats, les nostres prioritats com a municipis mai han estat a l'agenda política del nostre país. I això va canviar des que Esquerra hi som presents a les institucions, hi som presents al Parlament, però també quan vam governar. I amb l'Àlex treballem molts projectes i amb l'Olga d'aquesta ciutat. I només us podré esmentar 2 d'ells. Un d'ells és la línia 1 de metro. O sigui, no és normal que tots els companys i companyes que vivim a Santa Coloma de Gramenet i que ens desplacem per venir en aquesta ciutat, com avui, per exemple, per aquest acte, no tinguem el metro, que se'ns acabi el metro a fondo i que triguem moltíssim en arribar perquè hem de fer canvis de bus. Jo, per exemple, que soc de Singuerlín, he d'agafar 2 autobusos per poder arribar en aquesta ciutat que ens separa literalment un carrer. Per tant, què va fer Esquerra Republicana de la mà, com us deia, de l'Àlex? Impulsar aquesta ampliació de la línia 1. I ho estàvem fent quan governaven, però ara cal molt més perquè com malauradament no estem al govern de la Generalitat de Catalunya, aquest projecte està més saturat. Per tant, necessitem aquesta força per continuar endavant. I l'altre gran projecte és el CAP de Sant Crist. Sant Crist és un barri que fa molts i molts anys que té una necessitat imperiosa, que és el seu CAP. I qui és qui ho ha posat sobre l'agenda? Qui és qui treballa de la mà dels veïns i veïnes de l'Associació Veïnal de Sant Crist per fer possible aquest CAP? És Esquerra Republicana. I no ha sigut... Veig un veí de Sant Crist que dona fe de tot el que estic explicant. De fet, ha trigat moltíssims anys. Primer, perquè l'alcalde d'aquesta ciutat no tenia la necessitat d'incloure al ple la cessió dels terrenys perquè on ha d'anar aquest CAP passi a ser titularitat de la Generalitat. Ens ha costat molts anys, per fi ho hem aconseguit. S'ha fet per part de l'Ajuntament, del ple, aquest traspàs. Però ara necessitem que aquesta Generalitat
faci aquest CAP, faci aquesta prioritat, i és el que treballem dia a dia de la mà de l'Àlex. Per tant, si Catalunya necessita un lideratge fort, com és Esquerra Republicana, Badalona també necessita un lideratge fort, i aquest lideratge el lidera Àlex Montornès. Alta força, Àlex. Gràcies, Anna. Deixo el mòbil aquí i així segur que no se'm cau. Jo soc de Santaco, però no robo. Gràcies, Anna, un altre cop. Benvinguts i benvingudes. Primer de tot, agrair-vos a tots els que heu decidit venir una tarda de juny a aquest teatre a escoltar-nos. Gràcies a tots els veïns i les veïnes, gràcies a totes les entitats que hi sou, gràcies també als partits que ens acompanyeu, a Podem, als Comuns, al PSC, a Junts. Gràcies per ser avui aquí i poder escoltar les nostres propostes. Aprofito també per agrair als treballadors i les treballadores de Badalona Comunicació i de Badalona Cultura, que no els veig però sé que hi són allà, que estan treballant mentre que fem aquest acte, i també a la Judit, que fa la interpretació de llengua de signes. I ara em sap molt de greu pels meus companys perquè desmuntaré l'acte, d'acord? I algú dels meus companys li agafarà un infart perquè això no estava pensat, però jo fa molts dies que ho penso i crec que he de fer-ho. Perquè avui vull parlar-vos de les propostes d'Esquerra Republicana a la nostra ciutat. Però més important que explicar les propostes d'Esquerra Republicana a la nostra ciutat, hem de construir confiances. I és molt més important que construïm confiances. I només podem construir confiances si ens parlem des del cor i si som honestos els uns amb els altres. I jo crec que això és necessari. Jo soc l'Àlex i la majoria dels que esteu aquí, si heu vingut, és que em coneixeu. Quan no soc regidor soc meteoròleg, faig mapes de vent i també faig xerrades pel món, col·laboro amb la Universitat de Barcelona. I hi ha una cosa de política que ja sabia abans de començar, però que heu vist que en primera persona és a vegades dur, i és que la política és poc humana i la política és salvatge, sobretot la de Badalona. Els que posem la cara normalment se'ns demana que siguem perfectes, guapos, líders, que no dubtem, que no mostrem vulnerabilitats i que sobretot que mai ens equivoquem. I a mi això és una forma de fer política que no m'agrada. O jo com a mínim vaig decidir començar a ser regidor i posar-me a Esquerra per fer les coses d'una manera diferent. I per això avui he volgut venir, de fet vestit així, i potser ara algú al Twitter dirà «Oh, l'Àlex es vol presentar a l'alcaldia i no va vestit de regidor». No, qui vulgui veure vestit de regidor ja surto a la tele i també em pot veure als plens. Avui vull parlar des d'un altre lloc. Vull parlar com l'Àlex, el vostre veí, que us trobeu pel carrer i que patem la xerrada i jo m'ho passo molt bé, al gimnàs, o que també ens trobem al supermercat o al mercat, i no sé, que crec que tenim una bona relació i una relació propera. I vull que avui podeu veure aquest Àlex, i us vull parlar des d'aquí, perquè crec que és l'única forma que puguem establir aquestes confiances que haurien de poder canviar la nostra ciutat, perquè aquest Àlex s'emociona, riu i plora. I jo crec que potser hi haurà gent aquí al públic que ara estarà escandalitzada i dirà «Hòstia, vaya tio més naïf, que innocent, quina vergonya». Doncs jo reivindico aquest tipus de fer política, perquè vivim la política del cinisme i també està bé començar a reivindicar la política de les persones. I per això començaré fent-vos algunes reflexions que aquests dies m'estic fent. De fet, fa 3 anys que me les estic fent i que amb molts de vosaltres he compartit. No sé si se'm veu bé. Amb molts de vosaltres he compartit, però crec que està bé que les posem en veu alta. Intentaré anar americana perquè m'ho han posat els meus companys i fa molta calor, me la trauré i disculpeu-me. Jo crec que molts dels que estem aquí, o la gran majoria dels que estem aquí, estarem d'acord que en els últims anys en aquesta ciutat les coses no s'han fet bé. Perquè hi poden ser els últims, els 4, els últims 8, els últims 15, els últims 20, m'és igual. Però una ciutat que té goteres a totes les escoles, jo crec que és una ciutat que no funciona. Una ciutat que ha tingut Can Casa Coberta 4 o 6 anys, com vulgueu, tancada, no funciona. Una ciutat que té el seu patrimoni, com les cases de Calarnús, Calendal, la Torre Codina, en la situació que la tenim, és una ciutat que no funciona.
Una ciutat que té 344 milions d'euros a la Guardiola és una ciutat que no funciona. Una ciutat que vagis del barri que vagis et diuen sempre que ningú els escolta i que els veïns del centre quan van a Llafià o a la Salut diuen que van als barris i els veïns de Llafià i la Salut quan van al centre diuen que baixen a Badalona i que tenen una sensació de greuge històric en què ningú ha invertit prou en els seus barris, jo crec que aquesta és una ciutat que no funciona. I segurament d'això tots tenim una part de responsabilitat. Esquerra Republicana en tenim segur i jo no la defujo, però jo crec que hi ha una persona que d'aquí 2 setmanes farà 35 anys que és regidor d'aquesta ciutat, que ha sigut alcalde 8 anys i mig dels últims 15, 4 anys i mig dels últims 6, 3 en majoria absoluta, que ha de tenir alguna part de responsabilitat. També sóc conscient que hi ha molta gent que no ho veu com jo. De fet, hi va haver molta gent que a les últimes eleccions del maig del 2023 va preferir votar en Xavier García Albiol i el Partit Popular confiant en aquest badalonisme que no venia a canviar l'ideologia de ningú, sinó que venia només a gestionar. Potser alguns dels que esteu aquí el vau votar, o potser alguns dels que esteu aquí us veu quedar a casa farts de com és la política a la nostra ciutat. I a mi m'agradaria aprofitar per dir-vos que entenc el malestar i que entenc que hi hagués gent que davant aquest panorama que tenim a la ciutat hi hagués sobtés per algú que deia que tenia una vareta màgica i que ho podia transformar tot. I el Partit Popular fa les coses bé? Segur que fa les coses bé, com nosaltres també. Tots intentem fer les coses el millor possible. Però a mi el que em sap greu és que això no ha funcionat. I dic que em sap greu perquè jo vull que Esquerra Republicana ens vagi molt bé, però sobretot jo vaig començar a ser regidor perquè volia que Badalona li anés bé. I us dic, no vull que soni cínic, us ho dic amb el cor, Badalona li ha d'anar bé. I crec que hem perdut una gran oportunitat que aquesta ciutat li anés bé i que impulséssim totes les transformacions que a aquesta ciutat li fan falta. I a més, és que sí que he vingut a fer ideologia. La primera decisió que va prendre el setembre de l'any 2023 va ser que Badalona, la tercera ciutat del país, es posicionés en contra de l'amnistia. Aquí a l'Adri, els pares de l'Adri, ara no els veig, l'Adri és un company de Badalona que ha patit la repressió, per tant, es van posicionar en contra de l'Adri, en contra d'en Carles Puigdemont, en contra de l'Oriol Junqueras, en contra de tantes persones represaliades del nostre país per haver votat. Han atacat a la llengua catalana amb les seves polítiques i ho fan sense cap tipus de complexa. I a més subordinen moltes de les seves decisions i molta de la seva comunicació a les necessitats d'en Feijóo de Madrid. I quan el Partit Popular governa, jo crec que la gent pateix. Ho veiem amb l'Ayuso a Madrid, ho hem vist amb en Mazón al País Valencià i ho hem patit amb l'Aznar i en Rajoy al govern de l'Estat. I com que ho sabem, jo crec que les esquerres, les forces de progrés, les forces catalanistes, hem intentat durant molts anys preservar un bé major. I ho hem intentat tot. I a vegades ens hem equivocat. I jo crec que també està bé que admetem que a vegades ens vam equivocar i que no passa res per equivocar-se si d'aquests errors s'aprèn a fer les coses diferent i no tornar-nos a equivocar. I ara parlo com a Esquerra, però Esquerra Republicana vam néixer per lluitar per la justícia social. Vam néixer per defensar la classe treballadora de Badalona i de Catalunya. Vam néixer per defensar la llengua, la cultura, per assolir la independència de Catalunya. Doncs no vam néixer per aturar ningú. Aturar algú és una responsabilitat que a nosaltres no ens pertoca. A qui li pertoca aturar algú, si ho vol, és la ciutadania amb el seu vot a les urnes. I jo crec que el 2023 la ciutadania va deixar molt clar a qui s'havia d'aturar i a qui no. La nostra feina és una altra. La nostra feina és presentar propostes, és guanyar-nos la confiança dels nostres veïns, és construir aliances amb els altres partits amb qui compartim projecte de ciutat, és construir aliances amb les associacions de veïns, és construir aliances amb les entitats de la nostra ciutat i demostrar que hi ha una altra forma de governar i de gestionar aquesta ciutat i que val la pena intentar-ho. I això és el que avui us vull intentar explicar. I si m'ho permeteu, abans de començar... No sé quin got és el meu. Aquest és el meu. M'agradaria, per trencar el gel, fer una cosa que faig quan faig conferències. I és una mica
preguntar com està la sala, d'acord? No us puc preguntar a tots i a cadascun de vosaltres perquè no acabaríem mai. Per tant, jo us demano que aixequeu la mà els que estigueu d'acord amb les coses que diré i que no sigueu tímids, vull dir que jo crec que estem aquí en família i que sé que aquestes coses a vegades talla, però si aixequeu la mà els que considereu que heu d'aixecar la mà és molt més divertit. Aixequeu la mà els que penseu que a Badalona no tenim els serveis que ens mereixem. Parlo dels mercats, parlo de les escoles, parlo de les subvencions que les entitats mai cobren, parlo del fet que triguem 6 mesos a poder fer el padró. Aixequeu la mà tots els que esteu farts de que Badalona sempre surti a les notícies per coses dolentes. I ara aixequeu la mà tots els que penseu que Badalona mereix més. Ara us demano una última cosa, i no us faré treballar més perquè aquí he vingut a treballar jo. Mireu a la persona que teniu al vostre costat, a l'esquerra, a la dreta, al davant, al darrere. Aquests companys, aquestes persones són els vostres companys i companyes. Aquestes persones són els nostres companys i companyes. Són les persones amb qui compartim ciutat, barris i carrers. Són les persones amb qui compartim problemes, preocupacions i inquietuds. Són les persones amb qui compartim somnis, il·lusions i esperances. Perquè aquesta ciutat no la canviarà una persona sola, ni una entitat sola, ni un partit sol, ni un alcalde sol encara que tingui 18 regidors. La canviarem nosaltres, tots nosaltres. Els que estimem Badalona, els que no ens resignem, els que no ens rendim, les persones que avui som aquí, però també els milers de persones que són a fora units per un somni que és noble, un somni que és just, un somni que val la pena de lluitar, un somni que diu que una altra Badalona és possible, convençuts i convençudes d'una idea molt simple, que Badalona mereix més. Però per aconseguir la Badalona que ens mereixem, primer hem d'arreglar l'Ajuntament. I ja sé que això no és èpic, i ja sé que això és un rotllo, i ja sé que molts dels que esteu aquí ara direu, ja torna a estar l'Àlex parlant que l'interventor no em deixa, que l'Ajuntament no funciona i que la cabra se m'ha menjat els deures. Però és que és la veritat. L'any 2023 a aquest Ajuntament faltaven 300 treballadors. L'any 2026 segueixen faltant 300 treballadors. Poso un exemple que el Juan Carlos i altres companys dels mercats municipals en són testimonis. Jo picava plecs dels mercats municipals. Jo em quedava a les nits a picar els plecs de les obres del mercat de Llefià. I quan estava fet no hi havia cap funcionari que ho fes. Tampoc em tocava a mi escriure plecs, però ja que ningú els fa, ja els feia jo. I quan estava feina feta es va quedar guardada en un calaix. I això no és normal. No és normal que l'any 2024 tinguéssim 76 milions de superàvit, diners que ens sobren. 80 milions d'euros l'any 2025. No és normal que triguem 200 dies a pagar les empreses que treballen per a aquest Ajuntament. No és normal. No és normal que les entitats triguin més d'un any a cobrar les subvencions. No és normal. No és normal res de tot això. I Esquerra Republicana hem demostrat que hi ha una altra forma de fer, perquè l'any 2022, quan vam portar Hisenda, ens vam trobar que trigàvem 230 dies a pagar a les empreses que treballen per l'Ajuntament. I en 6 mesos Esquerra Republicana, el company Sorribas, ho va baixar a 64 dies, en 6 mesos. Teníem superàvits de 40 milions d'euros. Ja direu, quina bestialitat que us sobressin 40 milions d'euros. Sí, però no eren 80. I a més són 40 perquè us estic dient que hem d'arreglar aquest Ajuntament. I les entitats de cultura popular van cobrar una part de la subvenció abans de les festes de maig, no un any després de les festes de maig. Per tant, el canvi és possible i nosaltres hem demostrat que si no estem per festes i que estem treballant, doncs que a Badalona es poden fer les coses diferents. I ja ho sé, i no m'ho deixen dir els meus companys, però dic, ja sé que això no trempa, però ja sé que això no és emocionant, però o arreglem aquest Ajuntament o a la ciutat de Badalona no canviarà res. Per tant, la prioritat d'Esquerra Republicana serà que els badalonins rebem els serveis d'aquest Ajuntament que ens mereixem. Una altra prioritat que ha de tenir aquest Ajuntament ha de ser l'habitatge. I jo crec que és de les més importants. Perquè a dia d'avui veiem molts joves i no tan joves que han de marxar de la nostra ciutat perquè no poden viure-hi. 800 euros de lloguer a Sant Roc, 1.000 euros de lloguer a Llefià, 1.400, 1.600 euros de lloguer
al centre, amb sous de 1.200, 1.400, 2.000 euros al mes. Qui paga això? Però és que tampoc poden comprar, perquè els habitatges de Badalona estan entre 300.000 i 800.000 euros. Qui compra? Qui pot estalviar per comprar? I davant d'això hem de construir habitatge públic. Sí, a tot arreu on puguem hem de construir habitatge públic, però també hem de ser molt clars. I és que a Badalona no tenim espai infinit per créixer. Al barri de Llefià hi viuen 60.000 persones per quilòmetre quadrat, que és més que la densitat de Calcuta. I això no pot seguir així, és a dir, no podem seguir creixent perquè sí. Però a part passa una cosa molt estranya en aquesta ciutat, perquè no hi ha lloguers, però tu entres a Airbnb i a dia d'avui hi ha 1.000 habitatges en oferta, amb nits de 100 euros, 200 euros, 300 euros, 600 euros. I jo crec que a tots els que estem aquí veiem que això no és normal, perquè a més, quan mirem quantes llicències turístiques hi ha a la nostra ciutat, n'hi ha 200. I aquí aprofito per agrair a la plataforma Aturem els pisos turístics per tota la feina que ha fet. Però també per això, al maig de l'any 2027, crearem un cos d'inspectors, sancionarem els pisos turístics il·legals, no donarem més llicències en aquesta ciutat i extingirem les llicències actuals, perquè no podem absorbir la gentrificació de Barcelona, perquè no podem absorbir els expats de Barcelona, perquè no volem seguir sent el dormitori de l'àrea metropolitana i perquè les cases de Badalona són per la gent de Badalona. Però sí que hi ha gent que en el seu dia van poder comprar un habitatge o que ara l'han aconseguit comprar. I aquestes persones han dedicat l'esforç de tota una vida a pagar una hipoteca per tenir casa seva. I sovint també una casa és una propietat que els hi pot servir per la bellesa o una propietat que els hi pot servir per deixar-la als seus fills. Potser és l'única cosa que podran deixar als seus fills. I moltes d'aquestes persones que han dedicat l'esforç de la seva vida a comprar aquest habitatge es troben que viuen en edificis que es van construir als anys 60 i als anys 70. I molts d'aquests edificis es van construir en una època on diguem que les normes eren molt laxes i que a dia d'avui han de fer front a inversions bestials per poder seguir vivint a casa seva. Segurament us sona els veïns i les veïnes de Canigó. Estan per aquí alguns d'ells, us saludo. Hola. Els veïns i les veïnes de Canigó fa més de 2 anys, 400 famílies que viuen amb les cases apuntalades. Vosaltres us imagineu viure més de 2 anys amb un puntal al mig del menjador, amb un puntal al capçal del llit, no poder obrir un armari perquè tens un puntal al davant i estar patint perquè cada soroll que sents pots pensar que se't cau la casa a sobre? Perquè a mi això no em sembla normal. I alguns de vosaltres em preguntareu, encertadament, bueno, Àlex, i per què no ho arreglen? Doncs perquè cada família ha de dedicar entre 50.000 i 70.000 euros a fer les obres. I només que una família no pugui, la comunitat no pot tirar endavant les obres. Estem parlant de famílies treballadores, estem parlant de persones pensionistes. Moltes d'elles ja tenen hipoteques, o moltes d'elles són grans, i per tant els bancs no els hi donen 50.000 euros. Però si encara que els hi donessin 50.000, 70.000 euros, haurien d'estar pagant 300, 400 euros més al mes. La nostra Badalona no és una Badalona on els nostres veïns hagin de triar entre omplir la nevera o tenir sostre. Aquesta no és la nostra Badalona i per això els veïns de Canigó saben que Esquerra Republicana en els pressupostos de la Generalitat hem pactat 160 milions d'euros de subvencions i 50 milions d'euros per l'Institut Català de Finances per poder ajudar a la rehabilitació de tants edificis com puguem a Catalunya. I Esquerra Republicana estem al vostre costat i anirem ara a picar tantes portes amb l'Anna Balcera com facin falta, perquè aquests diners, una part d'aquests diners, arribin a vosaltres, perquè us ho mereixeu i perquè no pot ser que l'Ajuntament us hagi girat l'esquena. Esquerra Republicana estarem al vostre costat per tot el que vosaltres necessiteu, perquè els veïns de Canigó han de poder viure de forma segura a casa seva. I parlant de cases i sostres, la primera mesura, i si no és la primera, serà una de les primeres que prendrem al maig de l'any 2027,
serà reobrir Can Bofivell i que Badalona torni a entrar a la taula sense llar de Badalona. Perquè no pot ser que tinguem centenars de persones dormint al carrer i perquè no hi ha cap tardeo ni 1.000 metres d'arbre Nadal que justifiqui ni que valgui la pena que 6 veïns de Badalona hagin mort als carrers aquest any. Això és una vergonya i jo aquesta Badalona salvatge, insolidària, no la reconec. Però crec que també hem de parlar del gran elefant que hi ha a la sala, que són les ocupacions. Jo ho torno a dir, perquè a vegades hi ha gent o que no m'entén o que no em vol entendre o que en malícia no em vol entendre. Esquerra Republicana no volem cap ocupació. L'Àlex Montornès no vol cap ocupació. Però a Badalona n'hi ha 400. En total hi ha 90.000 habitatges. I és cert, també ho hem de dir, que d'aquestes 400 algunes són conflictives. I tots els que estem aquí, si visquéssim en un bloc de pisos amb una ocupació conflictiva, és un desastre. I cap dels que estem aquí volem viure en un bloc de pisos on hi ha ocupacions conflictives. I qui digui que sí, menteix. Per tant, contra les ocupacions conflictives, tota la contundència. Però és que crec que tots els que estem aquí estem d'acord amb això i no sé per què hi ha gent que es munta unes pel·lícules pensant altres coses. Però em preguntareu, vale, Àlex, són algunes de 400, 400 de 90.000, què passa amb les altres? Doncs aquesta ciutat, com sempre em recorda en Carles Segués, té rècords molt tristos, moltíssims. Un d'ells, i els hem de revertir, i per això estem aquí, però un d'aquests rècords tristos és que som la ciutat de Catalunya amb més desnonaments. 80 desnonaments al mes. Torno a dir, 80 desnonaments al mes. Molts d'aquests desnonaments s'aturen per la feina de la plataforma Sant Roc Som Badalona, per la feina de Badalona Cull, de Càritas, de la Fundació Roca i Pi i de moltes altres entitats. Però som 80 famílies al mes que perden casa seva. I aquestes famílies que els hi diem, perquè jo no vull veure nens dormint al carrer. A la taula d'emergència de Badalona hi ha 150 famílies i que ningú les ajuda i que aquest Ajuntament no les ajuda. I per tant, totes les altres que van perdent casa seva cada mes, què hi fem? Perquè aquest Ajuntament tenim una regidoria antiocupacions amb un pressupost de 10 milions d'euros que ningú sap exactament què fa, perquè segueixen havent-hi 400 ocupacions, però en canvi no tenim regidoria d'habitatge. Per tant, al maig de l'any 2027, Badalona tornarà a tenir una regidoria d'habitatge. Ara et poso més. I, perdoneu, tan important com l'habitatge és l'educació. Perquè estem parlant del futur dels nostres nens i nenes, persones que després viuran a la nostra ciutat i per tant de com de bé els hi pot anar a ells, però també de com de bé li pot anar a la ciutat. I per tant l'educació ha de ser una prioritat d'aquest Ajuntament, perquè podem viure en un món de iupi i pensar que tot és superguai. Però la veritat és que els nens i nenes de la nostra ciutat no tenen les mateixes oportunitats. No tenen les mateixes oportunitats els nens de Salut Alta, de Sant Roc, de Llafià, de la Pau, que els nens de Casagemes, del centre, de Dalt la Vila o del Progrés. No les tenen, i ens podem enganyar, però és que no les tenen. I això ho hem de canviar, i els hem d'ajudar tots aquests nens i nenes, perquè ens estem jugant al seu futur. Per tant, el primer que hem de fer és construir les escoles que fa anys que estem esperant de construir. Quan vam governar amb en Pere Aragonès, vam aconseguir impulsar l'Institut de la Riera, i l'Anna va fer una feina bestial. Estàvem redactant el projecte, i s'havia d'inaugurar l'any 2028. Ja mai més s'ha sapigut res d'aquest institut, i si hi ha famílies aquí de la Pila, ho saben. Hem de construir les dues escoles que l'Ajuntament es va comprometre a construir l'any 2018. L'escola Badalona Port i l'escola Ventos Mir. Portem 3 anys de majoria absoluta i no hi ha ni els plànols fets. Això ha de ser una prioritat d'aquest Ajuntament. Una altra prioritat d'aquest Ajuntament ha de ser que els nostres nens i nenes vagin a l'escola en condicions dignes, perquè no pot ser que totes les escoles tinguin goteres. Una en pot tenir i s'arregla. No pot ser que totes les escoles tinguin goteres. No pot ser que els lavabos de les escoles estiguin tapiats. Jo he anat a escoles que hi ha una bossa d'escombraries a tots els lavabos. Els nens van a aquestes escoles. No pot ser que hi hagi esvoranys al pati. No pot ser, i per tant hem d'invertir en el manteniment de totes les escoles.
però també hem de deixar-nos de barallar per les pedres, perquè jo crec que tots estem d'acord en que les escoles s'han de construir i que les escoles s'han d'arreglar. Per tant, el problema no és d'obres, és un tema de prioritats. Hi ha gent que prioritza fer de discjòquei en alguns tardeos i hi ha gent que volem prioritzar l'educació i que volem parlar de quins projectes educatius li donem en aquesta ciutat, perquè els nens de la Salut Alta, perquè els nens i nenes de Llefià, perquè els nens i nenes d'Artigues, de Sant Roc, de la Pau, tinguin un futur amb tantes oportunitats com els nens del centre i nenes del centre de Casagemes, de Dalt la Vila. Perquè ens hi va el futur i per això el maig de l'any 2027 l'educació serà una de les prioritats d'aquest Ajuntament. Però a part de l'habitatge i l'educació, per mantenir la cohesió dels nostres barris hi ha una cosa que és molt important, que són els comerços i els mercats. A dia d'avui veiem que els mercats estan abandonats de la mà de l'Ajuntament i els comerços, els eixos comercials, el carrer de Mar, el Passeig de la Salut, Pau Piferrer, qui se'n recorda de Pau Piferrer, o estan a la UCI o ja estan morts. I arreglar això és complicadíssim, perquè hem de competir en un món globalitzat, amb les plataformes digitals. Però que sigui complicat no vol dir que no ho hem de fer, perquè el comerç no és només que els botiguers venguin molt i es guanyin la vida amb això, sinó que fan teixit en els nostres barris. I per això la nostra prioritat serà arreglar els mercats, com hem demostrat que podem fer, perquè nosaltres vam arreglar el mercat torner. I es va guardar en un calaix durant 3 anys i ara s'han començat a fer les obres a un any de les eleccions. No fos cas que algú pensés que això ho havia fet Esquerra Republicana. Doncs sí, també fem coses bé els companys i les companyes d'Esquerra Republicana i els paradistes del torner ho saben. Però també farem les obres del Mercat de Llefià, perquè Juan Carlos, i ara t'interpel·lo i em sap greu, un dia al meu despatx et vaig prometre que faríem les obres del Mercat de Llefià i tu em vas dir mai ningú les ha fet. Jo vaig fer el que vaig poder i vaig picar jo els plecs i no va anar bé. Però si torno a tenir l'oportunitat farem el Mercat de Llefià amb acord amb vosaltres, portarem un operador i jo crec que hi ha prou espai inclús per poder fer un equipament esportiu, si ho parlem i ho acordem, perquè l'Unió de Llefià tingui un altre espai on entrenar. Per tant, la nostra prioritat seran els mercats municipals. M'he deixat el Magnon i després hi vaig, d'acord? Però abans vull parlar de comerç, perquè el Magnon també estarà molt lligat amb el comerç. I aquí també hi ha una referència del Juan Carlos, que m'agrada molt, que un dia em vas dir jo necessito que passin moltes persones per davant de la meva parada. I necessito que l'Ajuntament m'ajudi a que passin moltes persones per davant de la meva parada. I després ja és responsabilitat meva, com a botiguer, convèncer els que em comprin a mi. Però si no passa ningú per davant de la meva parada, doncs jo per molt que m'esforci, ningú comprarà. Per tant, on vaig? Que necessitem motors d'atracció perquè la gent vagi als llocs. Perquè està molt bé fer els badabons, a tots ens agrada que ens regalin diners i que ens subvencionin el comerç, perquè bàsicament és això, i està molt bé i ho hem de seguir fent, però així no s'arregla el comerç, això és posar-nos una tirita en una ferida quan ens estem desagnant. El que hem de fer és trobar atractors. Quines són les propostes d'Esquerra Republicana? I ara parlo del centre perquè no tinc temps de parlar de tots els barris. La primera és que el centre de la ciutat torni a tenir un cinema, perquè quan hi havia el Picarol, o el Verbena, o el Cinema Nou, el carrer de Mar funcionava. Perquè qui no ha anat a comprar després de veure una pel·lícula i menjar-se un Frankfurt o sopar? I quan jo explico això, i m'agrada molt que us hagi agradat, perquè a vegades hi ha rivals polítics que se'n riuen i diuen això és una pijada del Montornès perquè ja hi ha Netflix. No és una pijada. Un cinema amb preus públics, que hi pugui accedir tothom, perquè les famílies no poden anar al cinema, perquè és un luxe anar al cinema. I el cinema és accés a la cultura, és accés a la llengua, perquè pot ser un cinema al centre de la ciutat on fem pel·lícules de Hollywood i aquestes superproduccions amb llengua catalana i perquè els productors locals puguin emetre les seves pel·lícules, perquè ens creiem o no que som la ciutat dels filmets, doncs tinguem un cinema públic al centre de la nostra ciutat. I l'altra proposta lliga amb el Magnon, perquè jo he parlat molt i vam treballar molt també amb els paradistes del Magnon, i ells no demanen un supermercat, no supermercat, un supermercat amb uns restaurants d'estrelles Michelins i naus espacials i no sé quantes coses més que porteu esperant des de l'any 2014 i que no arriben. Que si fos genial, però ells sempre m'han dit que ells volen un lloc per treballar i que la Carpes també,
que el que sí que demanen és que la carpa es posi al dia. I nosaltres ho farem, perquè creiem que la carpa té les dimensions que toca. El que no pot seguir sent és una carpa que porteu des de l'any 2014. Ha de ser un espai en condicions i que vingui de gust venir, però el lloc és ideal. I l'edifici antic, nosaltres proposem poder-hi exposar el bestiari de la ciutat, el bestiari de la cultura popular, els gegants, l'àliga, els dracs, el drac, durant tot l'any, on les entitats de cultura popular puguin assajar, on hi puguin haver exposicions, és a dir, que sigui una casa de la cultura popular, perquè això la gent fa que hi vagi també. Tenim el cinema, que farà que molta gent torni a passejar pel carrer de Mar, però tindrem el Mainón, que serà el nucli de la cultura popular de la nostra ciutat, on la gent podrà anar a passejar el cap de setmana o a les tardes, veure els gegants tot l'any, si ho volen, veure l'àliga tot l'any, si ho volen, els castellers aniran a assajar, podran fer exposicions i això també mou molta gent. I aquests dos motors han d'aconseguir dinamitzar una altra vegada el Mercat Mainón i també el centre de la ciutat. Per tant, aquestes són les dues propostes que farem. I els mercats i els comerços també seran una prioritat d'Esquerra Republicana a partir del maig del 27. Et posaré més alt. Estic fent moltes passes avui perquè l'aigua està molt lluny. Parlar de convivència, parlar de comerços i mercats també és parlar de seguretat. Però no un model de seguretat de vídeos superxulos de Hollywood que emocionen a Steven Spielberg, però que ens donen rècords de delinqüència. Perquè avui hi ha 1.000 delictes més que els que hi havia l'any 2022 quan governàvem les esquerres. 1.000 delictes més. Per tant, el model actual no funciona. El nostre model és una policia de proximitat. I ja direu, no, la policia de proximitat és allò que dieu sempre. No. Jo vull una policia, una guàrdia urbana, que conegui tots els comerços de Badalona. Tots, els del barri que els hi toca. Una guàrdia urbana que conegui què li passa a la senyora Fina, de 82 anys, que viu en segon tercera sense ascensor del carrer Juan Valera. Jo vull que una guàrdia urbana que es preocupi d'això. Una guàrdia urbana que sàpiga qui són els petits delinqüents que hi ha a cada barri i els pugui controlar i que com que està parlant en els comerços doncs se sap tot el que està passant al barri i podem evitar que els problemes creixin. Jo vull una guàrdia urbana que m'adiï, no que hostiï els joves a les festes de maig. Jo vull una guàrdia urbana que tingui material per treballar. Jo vull, en definitiva, una guàrdia urbana, i la Maiter, que ara no la veig, però està d'acord amb mi, que era referent a Catalunya, que la gent venia a aprendre com ho fèiem aquí a Badalona, i era un model que funcionava. Doncs tornem-lo a fer. Però a part de la Guàrdia Urbana, en matèria de seguretat, tant o més important, són els plans d'emergència. Perquè a Badalona no tenim 8 dels 9 plans d'emergència que fan falta i que són obligatoris. No els tenim. I això és imprescindible pel canvi climàtic. Perquè el canvi climàtic és un repte bestial. I aquí hem de fer moltes coses. Hem de fer més refugis climàtics, és les biblioteques. Li posem noms raros, però és que les biblioteques estiguin obertes perquè la gent no es mori de calor com ara estem tots aquí. Això hauria de ser un refugi climàtic, però es gestiona tan bé aquest ajuntament que tampoc hi ha aire condicionat, després de 3 anys de majoria absoluta. És posar més arbrat a la ciutat, com em recordaven l'altre dia els treballadors d'Albert Urbà, que em van aturar a la plaça Manel Valls, estaven esmorzant, perquè també es mereixen esmorzar, em van dir, ei Àlex, et volem ajudar, però fes que hi hagi més diners per l'arbrat perquè no són prou treballadors. Això ho hem de fer. També hem de protegir la serralada marina, perquè com que sempre em recorda el meu amic Pepe, i ara no el veig, hem d'aconseguir que tingui la mateixa protecció que Collserola. I nosaltres ho volem fer. I hem de fer moltes coses per protegir la ciutat i adaptar-nos. I per fer això hem de treballar amb la Generalitat, amb l'Estat i també amb la Unió Europea, per preservar les nostres platges, que són el principal equipament de la ciutat de Badalona, i també per construir aquests famosos dipòsits pluvials que s'havien de construir l'any 2024 i que, de moment, jo crec que cap dels que esteu aquí els heu vist ni que hagin començat. Hem de fer moltes coses, i jo tinc moltes ganes d'explicar-vos moltes coses. També sé que em puc fer cansat si estic aquí parlant 2 hores, però hi ha una cosa que em sabria molt de greu i és que quan acabem l'acte algú vingui i em digui Àlex, no has parlat d'això que és tan important com altres coses que has dit. O Àlex, no has parlat d'això altre que és tan important com altres coses que has dit. I a mi em sabrà greu i per tant aprofito. Hem de pacificar tots els carrers, però fer-ho bé. Tots hem de pacificar, a Miquel Estruc no li agrada pacificar, però ho faig servir.
Hem de pacificar tots els carrers, ell sempre em diu que si hi ha guerres en els carrers. Hem de pacificar tots els carrers de la nostra ciutat, però fer-ho bé. Hem de fer una ciutat accessible per a les persones amb diversitat funcional, perquè com em recorda l'amic Rafa Reollo, tots a la nostra vida tindrem diversitat funcional algun cop. Ja sigui perquè naixem amb ella, o ja sigui perquè ens trenquem una cama, o ja sigui perquè si tot va bé, tots els que estem aquí ens farem grans. I per tant, nosaltres ho volem treballar. Hem de fer una ciutat que sigui inclusiva també amb les persones amb discapacitat intel·lectual, perquè tinguin feines dignes, com fa Badalona Capaç i com fa Espanín, però l'Ajuntament hi ha de participar i que puguin viure amb autonomia els qui vulguin. I per tant també hem de tenir habitatges per poder-hi viure. Hem de fer moltes coses, hem de fer més CAPs, el CAP de Sant Crist, hem de seguir millorant l'hospital municipal, hem de fer més zones verdes, hem de fer-ho més poliesportius, hem d'arreglar-ho tot i hem de fer-ho tot. I jo vull fer-ho tot, però també us he dit que avui que sóc honest i que avui us vull parlar des del cor i tota la vegada no ho farem. I qui us digui que ho farem tota la vegada us menteix. I per tant hem de prioritzar, perquè si no ens frustrarem. Però jo crec que entre tots plegats, si ens asseiem i a partir de totes les idees que hi ha, podem fixar aquestes prioritats. Per nosaltres les prioritats són arreglar l'Ajuntament, perquè si no, no farem res, l'habitatge, l'educació i el comerç per mantenir la convivència als nostres barris. I a partir d'aquí estem oberts a parlar de tot. També hi ha una cosa que a mi em preocupa molt, que és la identitat, perquè crec que estem perdent la nostra identitat. No sé si esteu d'acord amb mi. I quan parlo d'identitat, parlo, per exemple, del patrimoni. Ara mateix hi ha una amenaça brutal. Al Parc de Calarnús es volen construir pisos, 4 plantes. Es vol tirar a terra el mur històric, es vol tirar a terra l'entrada històrica i es vol tirar el parc endins 50 metres per fer-hi una plaça. L'alcalde actual en campanya va dir que si ell era alcalde no es farien pisos a Calarnús. Doncs ara el projecte ja està aprovat. I per aturar això hi hem de ser tots. I per aturar això Badalona us necessita. Perquè, si ho permetem, hi haurà un dia, d'aquí a 10, 20, 30 anys, que les generacions futures miraran fotos de com era avui el parc i com se l'han trobat ells. I ens preguntaran, però vosaltres què vau fer? Però com vau permetre que es fes aquesta barbaritat a la ciutat de Badalona? Com ens passa a molts de nosaltres quan veiem fotografies d'altres espais de la ciutat. I què els hi direm? No, és que em feia mandra, és que no, perquè ja tenia majoria absoluta a l'altra i què havíem de fer. Jo crec que ho hem de lluitar i val la pena lluitar-ho. I per tant, us convido a tots els que pugueu a sortir a lluitar pel Parc de Calarnús. De fet, nosaltres tenim tan clar que volem salvar el Parc de Calarnús, que ho dic davant de les càmeres i que ho gravi tothom qui vulgui, perquè si el projecte no ha començat abans de les eleccions municipals, si Esquerra Republicana tornem a ser decisius, inclús si podem governar o si podem liderar aquesta ciutat, no hi haurà cap gran pacte en aquesta ciutat, dic gran pacte i que quedi clar, perquè després hi ha coses del dia a dia que s'han de pactar i no vull que hi hagi gent que m'ho retregui, però no hi haurà cap gran pacte en aquesta ciutat, no hi haurà cap govern en aquesta ciutat i no hi haurà cap investidura en aquesta ciutat que depengui d'Esquerra Republicana si no s'expropien els terrenys de Covessa i si no se salva Calarnús. Però parlar d'identitat també és parlar d'orgull de ser badaloní. Jo em sento molt orgullós de ser badaloní. Jo crec que vosaltres també, perquè molts de vosaltres us conec. I no entenc per què hi ha gent que li fa vergonya ser de Badalona. Perquè jo sento un hort que és hortera i que és de Nou Ric, això del City of Badalona. Ja n'hi ha prou del City of Badalona. Nosaltres volem ser Badalona, volem tornar a ser Badalona, la Badalona dels micacos, la Badalona dels tornem-hi, la Badalona de la penya. Nosaltres volem ser la Badalona que parla en català, no la Badalona que fa la cavalcada en castellà segons el barri, no, la Badalona que a través del catalanisme polític cohesiona els barris. Aquesta és la nostra Badalona. I al maig de l'any 2027 tornarem a ser Badalona.
Per acabar, m'agradaria parlar una mica del futur. I intentaré anar ràpid perquè sé que teniu calor i no us vull cansar. Però crec que és molt important parlar del futur, perquè normalment no en parlem. Us poso alguns exemples. La meva neboda es diu Maia. Va néixer l'any passat, l'any 2025, i l'any 2040 tindrà 15 anys. La Clara, és la filla del president d'Esquerra, l'Eduard, va néixer en plena Covid, la pobra nena, i la pobra mare i el pobre pare. L'any 2040 tindran 20 anys. I en Jan, que és el meu cosí, és un crac jugant al Sant Andreu a Barcelona i tindrà 25 anys perquè va néixer el 2015. Aquests nens i nenes, el 2040, quan tinguin 15, 20, ja no seran nens, però 15, 20 i 25 anys, jo em pregunto, i m'ho pregunto molt sovint, i és una cosa que em preocupa molt, podran viure a Badalona o ja tots els pisos seran de 800.000 euros? Podran treballar a Badalona? Podran estudiar a Badalona? Podran anar als mercats de Badalona? O ja els haurem tancat perquè s'hauran mort, perquè us haureu jubilat i aquí ja ningú haurà seguit. Podran passejar pel carrer de Mar o és que tampoc ja quedarà cap botiga? Podran anar a la platja? Podran veure Calarnús, com l'hem conegut nosaltres? I quan jo em faig aquestes preguntes, a vegades hi ha rivals polítics, no els que estan aquí, per sort, que ho ridiculitzen. Diuen, no, l'Àlex parla de l'any 2040 i ja no vol treballar res més. Doncs jo crec que és imprescindible, perquè Badalona avui té moltes urgències i Badalona avui té molts reptes, però els hem de treballar mirant cap a on volem anar. Tant de bo algú l'any 2011, que ara també governa, s'hagués plantejat com havia de ser la Badalona de l'any 2030, perquè segurament no tindríem la meitat dels problemes que tenim avui. I la Badalona del 2040, per la Maia, per la Clara, i penjant quan l'hem de treballar, l'any 2039, com estem fent ara, que decidim les coses d'un any per l'altre. Jo crec que no, i que val la pena que a partir d'avui comencem a treballar també la Badalona que volem ser. I la nostra Badalona és una Badalona on la gent hi pot treballar. Us dono una dada, i és l'última dada d'avui, us ho prometo, crec, perquè us n'he donat moltes. Però la majoria de gent de Badalona no treballa a Badalona. Ha de treballar al Baix Llobregat, ha de treballar a Barcelona, ha de treballar als Vallesos. Una persona que va a treballar amb cotxe, amb metro, amb tren, si funciona, dedica una hora al dia a anar-hi i una hora al dia al tornar-hi. Si multipliqueu per 5 dies a la setmana són 10 hores. Si multipliqueu per tots els dies laborables del mes, de l'any, són 20 dies. 20 dies sencers. 20 dies sense dormir, 20 dies sense estar amb la família, sense menjar, 20 dies sencers que perdem els badalonins que treballem fora de la ciutat de Badalona. I el millor regal que li podem fer a la ciutadania de Badalona és tornar-los aquests 20 dies, perquè el puguin dedicar a la família, perquè puguin rascar-se la panxa mirant una pel·lícula a Netflix com vulguin, o per dedicar-lo al teixit associatiu de la nostra ciutat. I per fer això hem de transformar els nostres polígons, perquè el polígon nord, el de Can Ribó, avui hi ha discoteques i gimnasos, sí que hi ha empreses importants, com l'Oliver i Balla i tal, però sobretot és això, pistes de pàdel. Això no és un polígon industrial. La nostra proposta, i a més la vam començar a treballar els 18 mesos que érem a govern, és desenvolupar un pol biomèdic, biotecnològic, aprofitant que tenim Can Ruti a la muntanya i per tant buscar indústria d'aquest sector que vingui al polígon de Can Ribó. I al polígon sud, que avui és el magatzem dels basars de xinesos de l'àrea metropolitana, hem d'aprofitar el Catalunya Media City. El Catalunya Media City ha de ser el Hollywood català, i també de la indústria del videojoc i de la indústria 4.0. I aquest sector necessita perruquers, necessita gent que faci roba, necessita guionistes, necessita càmeres, necessita tècnics de so, necessita programadors de videojocs, necessita tota aquesta gent que sàpiga fer efectes especials. I això són empreses. I aquestes empreses han de venir al polígon sud. I hem de ser ambiciosos. I ja em direu, somiatruites, però jo crec que hem de posar el llistó molt amunt, perquè si el posem molt amunt aconseguirem alguna cosa. La meva mare està aquí i sempre em deia, has d'estudiar per treure un 10, perquè llavors treuràs un 7, si estudies per treure un 5, ho suspendràs. Per tant, aspirem a molt. Jo vull que transformem el polígon, però perquè empreses com Amazon, com Disney, com HBO, com Netflix, tinguin la seu a Badalona, perquè hi haurà el Catalunya Media City. I hem de lluitar per fer això, i ho podem aconseguir si ens ho creiem.
Si ara tots els que esteu aquí dieu què està dient aquest, doncs segur que no ho farem, però el primer pas perquè els polígons canviïn és que hi hagi millors infraestructures. Hem de fer que el tramvia arribi a l'Estret Xemeneies, que arribi al Port de Badalona, que arribi a l'estació de Renfe de Badalona. També així aconseguirem que la Móra, el barri de la Móra, no estigui allà aïllat, perdut de la mà de Déu, no, que estigui integrat a la nostra ciutat. Però siguem ambiciosos. Defensem que el tramvia arribi a Mataró. Perquè no pot ser que sigui més fàcil anar de Badalona a Cornellà que de Badalona al Maresme. No té cap sentit. I per tant defensem-ho, treballem-ho, tinguem aquesta visió de futur. Defensem que la L1 del metro arribi al centre de la ciutat. Que ho estàvem treballant amb la taula de mobilitat, amb la FAB, mà a mà. I vam començar a redactar el projecte, vam buscar els diners, ara que la L9 s'està acabant i hi haurà més diners disponibles. I fa ja 2 anys que ningú ha sentit a parlar de la L1. I és necessari, perquè no podem trigar 1 hora i mitja els badalonins a anar a Santa Coloma i la gent de Santa Coloma a venir a Badalona, perquè estem perdent moltes oportunitats. I perquè la Sagrera serà un nou pol econòmic a Barcelona. I Badalona també hi volem ser, i volem aprofitar aquesta oportunitat. També si volem que la nostra gent pugui treballar en aquests sectors, hem de treballar a l'FP. I hem d'orientar la formació professional de la nostra ciutat cap a aquests sectors i que els nostres veïns i veïnes es formin per poder treballar la indústria que volem portar a la nostra ciutat i que siguin indústria de valor afegit, que faci pujar també les rentes de la nostra ciutat, perquè hi ha gent que vol canviar aquesta ciutat fent fora veïns i portar-ne uns altres. I jo no, jo vull que l'ascensor social funcioni i l'Ajuntament ha d'ajudar que l'ascensor social funcioni. També la nostra és una ciutat que ha de fer les coses normals, perquè no és normal que anem a fer una radiografia o un anàlisi a la muntanya. No és normal, perquè l'Hospital de Can Ruti no pot seguir creixent perquè tenim només una carretera per anar-hi. No és normal. Els hospitals on han d'estar? Els centres de ciutats. I aquí vam fer una proposta l'any 2022, que era baixar a Can Ruti les consultes externes a Can Llames i dedicar la muntanya a la recerca, a quiròfans especialitzats. I teníem un acord amb el conseller Balcells. Teníem un acord, que hi estava d'acord també, el director de Can Ruti. I ha estat d'acord també el president Illa. Vosaltres heu sentit a parlar alguna cosa de Can Llames? No, perquè el que s'ha de fer és comprar els terrenys, i això ho ha de fer l'Ajuntament. I llavors anar a la Generalitat i dir-li, va, anem, fem-ho. Però és que a més a Can Llames hi caben moltes coses. Hi cap habitatge públic, hi cap un auditori, hi cap un parc. Baixar l'hospital a la ciutat fa que estigui ben connectat amb el metro, amb el tren, amb la C31. Crea sinergies amb els altres hospitals que tenim. Però a més, i que no se'm malentengui, un hospital hi van els pacients i la prioritat són els pacients, però un hospital també és un motor econòmic perquè hi van els familiars, hi van les visites, hi va la gent i aquesta gent consumeix restauració, consumeix comerç i també ajudem a dinamitzar el comerç de la nostra ciutat. Per tant, un hospital també té un impacte econòmic sobre l'entorn i baixar Can Ruti a Can Llames és automàticament fer un eixample del centre cap a barris com Coll i Pujol, com Sant Crist, com Lloreda, i jo crec que això està bé. També hem de transformar les autopistes que tenim a la nostra ciutat. Tenim la B20 i tenim la C31. Jo veig altres ciutats i les transformen. Per què la B20 a Santa Coloma pot estar tapada i tenir una rambla a sobre i Badalona no? Per què ens mereixem menys que altres ciutats? Per què no podem transformar la C31, que es va fer en plena dictadura, perquè els rics de Barcelona poguessin anar a les seves segones residències al Maresme i els era igual destrossar una ciutat pel mig? Això l'Estat ens ho deu i hem de transformar-ho. Hi ha un estudi que va fer en Ferran Falcó sobre la viabilitat econòmica de fer això. Aprofitem-lo. I Esquerra Republicana, per primer cop a la història, vam crear una comissió al Parlament formada pels 2 ajuntaments, Badalona i Sant Adrià, formada per l'AMB i formada per la Generalitat de Catalunya, juntament amb la societat civil, per discutir com l'havíem de transformar, per veure quins escenaris ens podem permetre. També s'ha mort aquesta comissió. Però per transformar la C31 calen grans mobilitzacions, calen mobilitzacions bestials. Ja hem de dir a aquest país que aquest país no funciona
si la C31 segueix estant aquí. I només s'ha tallat la C31 quan Esquerra Republicana han governat la Generalitat i l'Ajuntament de Badalona. Vam fer mobilitzacions, vam parar-la tot un dia i vam fer activitats lúdiques per nens i nenes. I això està bé, però no s'ha fet més. I per tant, nosaltres volem que la C31 es transformi. I acabo perquè una altra cosa que creiem que és important és que Badalona sigui ambiciosa, que Badalona vulgui formar part de Catalunya, que no sigui una ciutat-estat, que vulgui tenir un paper a la política catalana, incidir, i que la política catalana incideixi també en el que passa a Badalona, que som la tercera ciutat del país i sembla que aquí vivim a un altre país. I per tant, la nostra Badalona és una Badalona ambiciosa, que vol liderar el Baix Besòs, que vol mirar cap al Maresme i que vol ser capital de comarca. No una Badalona que ha estat sempre tancada amb ella, enfadada i plorant. I això és el que nosaltres també, a partir del maig de l'any 2027, volem fer. Abans d'acabar, m'agradaria posar en valor, si m'ho permeteu, la feina de dues persones, perquè jo crec que aquests 3 anys hem intentat fer molta feina i hem intentat tornar-nos a guanyar el millor que hem sapigut, la confiança dels veïns i les veïnes, sent útils, esforçant-nos tant com hem pogut i hem dedicat caps de setmana i hem dedicat moltes nits i això és una cosa que a mi m'apassiona molt i que els meus companys també, però crec que és bo agrair a la feina de la Marta Díaz, que és l'assessora del grup municipal, que fa una feina bestial i que ha organitzat aquest acte. I també a l'Olga Gámez, que és la portaveu del grup municipal. Sou dos companyes bestials i és un plaer i és un honor formar equip amb vosaltres. Crec que us estimeu molt Badalona i treballeu molt. I a tu, Olga, m'agradaria que si la militància d'Esquerra Republicana al seu dia ho valida, doncs que tornem a fer tàndem i que tornem a fer equip a les eleccions municipals del maig del 2027. En definitiva, avui he volgut parlar-vos des d'aquí, no des de l'Àlex que surt a la tele, en el ple, no, des de l'Àlex persona, l'Àlex que és el vostre veí, l'Àlex que a vegades fa les coses bé, a vegades que s'equivoca, però que es creu aquesta ciutat i que vol donar tot allò que tingui, tot allò que tinc, per servir-vos. I que us vull demanar la confiança perquè puguem fer això. Però i em sap greu, jo no vinc a punxar discos i jo no vinc a ballar. De fet, no en sé i crec que no se'm donaria bé. Jo us puc oferir feina, esforç, compromís, convicció, idees. Ballar i aquestes coses no. Però jo crec que aquesta ciutat el que necessita és que comencem a ballar menys i comencem a treballar més. I per això avui us vull oferir una proposta a tots i a tota la gent que no està aquí i que ens pugui escoltar. I és que ens conjurem a treballar una Badalona millor. M'és igual a qui voteu. Si voleu no ens voteu. M'és igual si compreu peres o compreu pomes. M'és igual si en el passat algú de vosaltres es va barallar amb un altre perquè em va dir no sé què. M'és igual tot això. Mirem cap endavant, mirem cap al futur i treballem-ho tots junts. Forgem una aliança. Forgem una aliança tots junts per transformar aquesta ciutat, per iniciar una nova etapa. Forgem una aliança que estigui feta de somnis i d'il·lusions, però també una aliança que estigui forjada de feina, de compromís, de respecte mutu, d'estima, de fraternitat. Construïm una aliança per una Badalona on s'hi pugui viure. Construïm una aliança per una Badalona on s'hi pugui treballar, per una Badalona verda, feminista, inclusiva. Construïm una aliança de persones que estem convençuts i convençudes que Badalona mereix més. Visca Badalona i visca Catalunya lliure!
I ara, per acabar l'acte, per mi és un honor donar pas a l'Oriol Junqueras, que és un company que des de fa un temps estic al teu equip i és un honor també estar al teu equip i treballar i aprendre cada dia al teu costat i si m'ho permets també és un plaer considerar-te un amic. Per tant, Oriol Junqueras, puja a l'escenari. Molt bé. Encara no comences. Ara li passo la paraula a l'Oriol, però la militància de Badalona ens agradaria fer una cosa, perquè jo quan parlo amb molts de vosaltres sempre dieu i poseu molt en valor que sigueu independentistes o no, voteu Esquerra Republicana o no, que l'Oriol és una persona compromesa amb el país i que ha donat moltíssim per a aquest país i crec que és una cosa que tots en aquesta sala podem estar molt d'acord. I per tant, Oriol, a nosaltres ens agradaria fer una cosa que malauradament avui no podem fer. La Venus de Badalona és el màxim reconeixement que té aquesta ciutat. La donem a consellers que venen, la donem a guanyadors de competicions esportives, de científics, a gent que dedica la seva vida a la ciutat i al país. Això s'hauria de poder fer al ple de Badalona. I s'hauria de poder fer el ple de Badalona també amb l'Adri, amb en Carles Puigdemont i amb tants altres represaliats i represaliades que van treballar o que han treballat i que s'han sacrificat per a aquest país. Però aquí hi ha una anomalia i és que això no ho podem fer. I per tant, Oriol, avui t'obsequiem amb la Venus i esperem que un dia això ho puguem fer al ple de Badalona. Molt bé. Gràcies. Molt honorat, ho recullo més que per mi, per tots els altres que ara citava l'Àlex i per tant per l'Adri, pel Carles i per tots els represaliats. Moltes gràcies. Sí? Ara sí? Endavant, Oriol. Ara sí. Se m'ha dit, espera't, molt bé. Escolteu, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per deixar-me estar aquí amb vosaltres. Vull fer una intervenció curta perquè fa molta calor, perquè a més l'Àlex ha explicat tot el que es pot explicar sobre Badalona, o quasi tot, diguem-ne. Segur que li queden moltes coses per dir. Volia començar amb un agraïment a l'Àlex. Un dia va venir a veure'm a la presó, em va dir, escolta, jo voldria ser candidat a Badalona i em sembla que a la secció local em voldrien a mi, però jo no sé si ho puc fer, no sé si ho haig de fer, no sé si... I jo el vaig animar a fer-ho i li vaig dir escolta, que el que importa és el que volen la nostra gent a cada poble i a cada ciutat del país i per tant voldria començar amb aquest agraïment amb ell en persona, però també traslladar o ampliar aquest agraïment a l'Olga i a l'Eduard i als de tota la vida, en Ribot, l'Estruc i no sé quanta gent més que ara m'estic deixant. Voldria agrair-ho perquè sense aquesta mena de gent i sense tots aquests que acabo de dir, i l'Àlex en particular, res seria possible i sense aquesta mena de gent no hauríem fet tot el que hem fet i sense aquesta mena de gent no hauríem resistit tot el que hem resistit i sense aquesta mena de gent no tindríem l'esperança de guanyar el 2027 i de guanyar en el futur i de guanyar a tot arreu. Voldria agrair-ho també, voldria traslladar el meu agraïment, amb el permís dels militants d'Esquerra Republicana, voldria traslladar el meu agraïment a tots aquells que no sou d'Esquerra Republicana i que esteu aquí, que potser un dia ho sereu, o aquells que ja teniu claríssim que no ho sereu mai, però que avui ens acompanyeu, perquè és molt important que ens acompanyem els uns als altres. L'Àlex ha dit en algun moment determinat que això de la política és molt salvatge. I a fe de Déu que ho és, sí, és molt salvatge, ho puc confirmar. És molt salvatge, entre d'altres raons, perquè hi ha a qui li interessa que la política sigui molt salvatge. Qui té molt de poder, normalment són molt pocs, qui té molt de poder i no necessita la política per manar, perquè té moltes altres eines per manar, la política li fa nosa i li sobra. Perquè la política és l'instrument a través del qual
aquells que no tenen altres formes de poder poden fer sentir la seva veu. La política és imprescindible perquè, si no, la veu de les majories immenses és esborrada i no compta per res. La política és noble i ho ha de ser, i hem de fer que ho sigui. I la política ha de ser útil, i serà útil en la mesura en què sapiguem construir confiances i complicitats. Per això és tan important que avui aquí ens acompanyi gent que no té res a veure amb Esquerra Republicana, però que sou tan imprescindibles com espero que ho siguem nosaltres a l'hora de construir un futur compartit pel nostre país i per la vostra ciutat. Esquerra Republicana no té l'aspiració de tenir sempre raó. Volem tenir-la, clar, sí, però ja sabem que no sempre la tenim, o almenys no sempre l'hem tinguda. Si sempre haguéssim representat millor que ningú el sentir general de la nostra societat, hauríem guanyat sempre totes les eleccions, i és ben sabut que això no ha sigut així. En el nostre país hi ha hagut altres formacions polítiques, altres espais socials que han representat en algun moment millor que no pas nosaltres aquest sentir general. En d'altres èpoques això ho va fer el PSUC i segurament en alguns moments ho ha fet el PSC del Pasqual Maragall o de la Maite, o ho ha fet la Convergència i Unió, o qui sigui. Nosaltres voldríem saber apel·lar a tots els demòcrates, a tots els que han intentat que el nostre país fos millor, a tots els que han dedicat esforços i temps per saber construir aquesta aliança a la qual apel·lava l'Àlex, que és una aliança feta des del respecte a les característiques de cadascú, des del respecte als ideals de cadascú, des del respecte a les funcions diferents que tenen els partits polítics, els sindicats, les unions de botiguers, les entitats del tercer sector o les de la cultura o els clubs esportius. Cadascú té la seva feina, però tots tenim una feina compartida, que és construir comunitat per defensar els interessos de tothom. Necessitem la força de tothom per defensar els interessos de cadascun dels nostres. I aspirem a que tothom sigui dels nostres i el sentim dels nostres. I per això ens esgarrifa i ens indigna, almenys a mi, pensar que hi ha 334 milions d'euros aturats en un compte bancari i que no estan al servei de la gent d'aquesta ciutat. Jo que he sigut alcalde, com és possible que algú tingui 334 milions aparcats en un compte bancari en lloc de destinar-los a les escoles dels nostres fills? Quan jo era alcalde, dedicava recursos a una cosa que es deien RAMs, obres de reforma, ampliació i millora de les escoles, i el Ministeri d'Hisenda em deien que m'acabarien posant a la presó, i jo els deia que sí, que ho acabarien fent algun dia, però per una altra cosa. Hòstia, puc dir, hòstia santa, com és que no et surt? Quan tu veus les escoles, com és que deixes que tinguin goteres? Com és que et permets que els patis no estiguin oberts en una ciutat com Badalona, amb la densitat de població que té, amb les enormes necessitats que té d'activitats esportives, culturals, musicals, teatrals, etc. Les escoles han de servir per ensenyar, però fora de l'horari escolar també han de servir per donar serveis de tota mena, per posar-la al servei de les entitats de cultura o dels clubs esportius, per fer-hi activitats, per fer-hi entrenament, per mobilitzar en les nostres nenes i els nostres nens i portar-los en aquesta vida comunitària que és imprescindible. Clamem per aquesta vida comunitària perquè constatem que l'excés d'individualisme i la ruptura de la societat ens fa febles a tots nosaltres. Cadascú de nosaltres és més feble quan no viu en comunitat. No hi ha cap dels nostres que tingui prou capacitat i prou recursos com per tenir garantit
que mai a la vida no necessitarà dels serveis públics, que no necessitarà d'una escola pública, que no necessitarà dels hospitals, que no necessitarà dels serveis socials, que no necessitarà dels serveis a la gent gran. És impossible que tingueu aquesta garantia, per molt capaços que us sentiu i per molts diners que tingueu, que tant de bo en tingueu molts, però és impossible que tingueu la seguretat de que mai ho necessitarem. Ens necessitem els uns als altres i ens hem d'acompanyar els uns als altres. I tenim una enorme oportunitat al davant. Una oportunitat que no sé exactament quin resultat donarà, però tenim l'oportunitat i la vostra ciutat i les vostres famílies i la gent d'aquesta ciutat en té la necessitat. I quan hi ha la necessitat i tens l'oportunitat de resoldre-la, aquesta necessitat i aquesta oportunitat esdevenen un deure. Tenim el deure d'intentar-ho, tenim el deure de lluitar una i una altra vegada, sempre, de lluitar per la nostra gent. I vosaltres aquesta oportunitat la teniu moltes vegades, però també la teniu al maig del 2027. I depèn de vosaltres. I depèn de la vostra alegria i del vostre entusiasme i de la vostra confiança. I ja sé que us la volen trencar i que us volen fer creure que res serveix de res. Però, en canvi, cada gest pot ser decisiu. Cada paraula amable, cada somriure, cada cop a l'espatlla que us dongueu els uns als altres, cada vegada que us impliqueu en els clubs esportius o les entitats culturals, cada vegada que sortiu a explicar els grans projectes de ciutat, cada vegada sou decisius. I els projectes són immensos, els reptes descomunals. Però això que explica l'Àlex, això que vosaltres compartiu, que compartiu de manera explícita o que compartiu de manera implícita perquè no us atreviu a acabar de somniar, això és molt millor per la vostra ciutat i és molt millor pel nostre país. Poder baixar les consultes externes de Can Ruti a Can Llames. Poder acostar els serveis sanitaris a la gent d'aquesta ciutat. Poder reservar les instal·lacions de Can Ruti per la recerca, que és clau per la competitivitat futura d'aquest país, que és clau pels sous que cobraran els vostres fills i els vostres nets en el futur, que és clau per les cotitzacions a la Seguretat Social que pagaran, que és clau per les pensions que cobrareu, que és clau per tot el futur vostre i dels vostres. Això, per què no ho hem de lluitar? Per què no ho hem de somniar? Per què no ho hauríem de fer realitat? Sobretot si tens 334 milions guardats en un compte bancari. Què hi foten allà? 334 milions en els carrers d'aquesta ciutat, a les instal·lacions d'aquesta ciutat. És vida per aquesta ciutat. Són feines per la gent d'aquesta ciutat. Són millors sous per la gent d'aquesta ciutat. Són més contribucions per a aquesta ciutat i pels seus recursos públics. Portar el metro de la línia 1 al centre de Badalona o portar el tramvia fins al port és clau per l'accés a l'habitatge i per l'accés a la feina. És clau per millorar les condicions de vida i per millorar la competitivitat de la vostra economia. Per què no hauríem de lluitar? També hem de lluitar per les grans obres. Clar que sí, algú ho ha d'intentar, algú s'hi ha d'esforçar. No estem aquí per passar els dies, estem aquí per intentar construir grans somnis, encara que la construcció d'aquests somnis a vegades ens fotin un gec d'hòsties. Però no ens rendim mai, no ens dóna la gana de rendir-nos, no pensem rendir-nos. I mentre tingueu a gent com l'Àlex i l'Olga, el que heu de fer és acompanyar-los i aprofitar-los perquè denos en guard del dia que no hi siguin i del dia que algú de vosaltres s'inspiri i digui ara m'hi posaré jo i la gent com ells ja no hi siguin.
Per tant, fem-ho plegats, intentem-ho junts, ajudem-nos els uns als altres, construïm una Badalona millor, amb millors serveis sanitaris, amb millors escoles, amb millors instituts, amb millor formació professional, amb millor transport públic, amb 160 milions del pressupost que destinem a la rehabilitació d'habitatges. Aprofitem-ho tot. Perquè si un dia s'acaba soterrant la C31, que són molts diners, però si s'acaba soterrant la C31, que són molts diners, també és molta activitat econòmica, També és moltes empreses treballant, també són molts llocs de feina, també són molts sous pagats, també no sé quants habitatges hi posareu pels joves d'aquesta ciutat a sobre, molts, pocs, bastants, no ho sé, no sé com s'ha de quantificar el molt o el poc, però n'hi hauran. També algú farà activitat, també es generaran recursos, també es pagaran contribucions, però també millorarà el valor de tots els habitatges que hi ha a Badalona, també el vostre patrimoni. Hosti, penseu en el bé col·lectiu, i si no voleu pensar en el bé col·lectiu perquè no us dona la gana o perquè penseu que no val la pena, penseu en el vostre. És molt millor que a Badalona passin aquestes coses que no hi passi res. És molt important que Badalona tingui allò que es mereix i allò que té l'oportunitat de fer, perquè teniu els recursos humans i la voluntat de fer-ho, perquè teniu 334 milions aparcats en un compte bancari i perquè ens teniu a tots nosaltres per ajudar-vos, per implicar-nos, per donar el millor que tenim en el nostre país, perquè voldríem convèncer a tothom de que fem tot el possible per ajudar-los. Perquè voldríem convèncer a tothom de que els ajudem amb tot allò que podem, perquè estem convençuts que aquesta és la millor manera de que també confiïn en nosaltres en la construcció dels nostres grans somnis, que són baixar a Can Ruti i a Can Llames, que soterrar la C31, portar el metro al centre de Badalona, el tramvia fins al port, però també construir una república i fer de Catalunya un país independent que tingui totes les eines i tots els recursos al seu abast per posar-los al vostre servei. Visca Catalunya i visca Badalona! Moltes gràcies per la vostra assistència. Acabarem l'acte